Ja estem a Sant Feliu de Pallerols. 13 quilòmetres. Bon dia. Bueno, portem 18 quilòmetres. Ja falta menys. La vall d'en Bas. I deixo Sant Feliu de Pallerols. Ja estem a la vall d'en Bas. Hosti, quina pujada. Allà. Bon dia. Bon dia. Quins personatges, 30 quilòmetres, tu, a punt d'arribar a Olot. A veure si arribo. Una volteta per aquí. Bien volcànic. Vinga, bon dia. Ho imagino, ja.
Ja queda menys, ja queda menys. M'han dit 1 quilòmetre. O sigui que ja em porto 31. Goita que maco, això, goita que maco. Ja... Quin pont més xulo. Ja... Bon dia. Bé, ja som a Olot. Ja hem arribat a Olot. M'he liat una mica. He de fer uns quants quilòmetres més. I res, ara ja estic aquí. A veure si trobo l'estació aquesta famosa. Bueno, ja estem a Olot. El que no sé és ara com tornarem. I aquí la Pere Miquel. No et conec. Què passa? No et reconec. Hòstia. Jo no, me'l vaig menjar. I vaig saltar per la bicicleta, vaig donar dues voltetes. I vaig veure com venien tots de bicis per darrere que se'm van parar un pam. Una mica més i me xafen. Hòstia. Em van cardar amb susto, ara que sóc a Olot, puc dir-ho.